No tant, la idea no era tant publicar un títol que respongués al modernisme, perquè de fet la punyalada durant molts anys, i la mateixa ho explica, i diu que és una de les raons per les que creu que no ha estat més ben posicionat en el cànon. Durant molts anys no se l'ha acabat de qualificar com a novel·la modernista, perquè Vayreda no es pot considerar un modernista, tot i que la novel·la sí que té trets modernistes. Per tant, la idea d'incloure la punyalada com el volum 2 no era per una qüestió de volem reivindicar un modernista, però sí que ha sigut una inclusió conscient de voler publicar una novel·la que ara estava exhaurida, una novel·la que creiem que és de primer ordre, una novel·la molt moderna, de principis del 20, però una novel·la que també significa gran part de la... una renovació de la novel·la catalana, i per tant sí que hi ha una intenció programàtica de posar un autor que creiem que és injustament poc conegut, que mereix ser molt més conegut, molt més divulgat, i després perquè és una novel·la que enganxa. És a dir, també volíem que els primers títols amb els que sortíssim, si el que estem buscant és prestigiar la literatura catalana i posar-la al lloc que li pertoca, que fossin títols que quan els lectors els tinguessin entre les mans diguessin m'ho he passat bé llegint. Per tant, bàsicament és per aquestes raons, més que per una raó més acadèmica de posar un títol o un altre. Em preguntaves també per què no hem fet poesia. Poesia serà el tercer títol. Bueno, creiem que també a l'hora d'arribar al màxim de gent possible, la narrativa, la novel·la, és un gènere més que et permet arribar a més gent. Sí, el proper títol, el número 3, és la poesia de Bartomeu Rosselló Pòrcel, que en aquest cas sí que es troba la seva obra, està publicat per Moll, amb una edició, diguem, com de butxaca. És cert que aquí a Catalunya circula menys, potser perquè és una editorial mallorquina i els hi costa, per raons de mercat, els hi costa fer-se un forat aquí a Catalunya, cosa que és una llàstima, però creiem que Rosselló Pòrcel també és d'aquests poetes que és boníssim. Va morir molt jove, va morir amb 25 anys, i tot i així ha deixat una obra que és un dels cims de la poesia catalana moderna. Enriba, Espriu, l'admiraven. Clar, si no, venim del món de l'acadèmia, el Consell Assessor està format per catedràtics d'universitat, professors en actiu, per tant tenim molt clar què necessita l'acadèmia, i jo aquí una mica faig el contrapunt de representar què necessita aquest perfil de lector no acadèmic. Llavors busquem aquest equilibri, i sovint un debat que hem tingut amb els curadors de tots els llibres, i especialment amb el del Tirant, que és un llibre que, clar, és del 15, per tant, la distància cultural que ens en separa és molt més gran i requereix un nivell de notació molt més alt que la punyalada. Un de les qüestions que debatíem era, en Josep Pujol deia, és que això els meus estudiants o els estudiants d'ara crec que necessiten saber-ho. Llavors eren coses que teníem en compte, i en algun cas jo li deia, home, però és que és un llibre que no ha d'anar només per estudiants, per tant, això en concret que estàs dient, potser, doncs que ho busquin, o això altre doncs ens va bé incloure-ho perquè bueno, serveix tant amb uns com amb altres, no? Per tant, l'acadèmia ha de tenir la tranquil·litat que aquestes edicions són fiables, són rigoroses, i, a veure, en el cas de la punyalada, hi havia una edició que estava molt bé, que era la de l'Antoni Talladella, però vam decidir conscientment, quan ens hi vam començar a posar, vam veure que era necessari o que valia la pena fer-ne una de cap i de nou, tenint en compte la de la Talladella, però que la mita ha anat als manuscrits i ha anat a les galerades corregides. Per tant, són edicions filològicament molt treballades i molt ben fetes. Per això farem pocs títols l'any, perquè no tots són igual de difícils de fer. En Rosselló Pòrcel partim d'un text molt més establert i per tant és molt més senzill en aquest sentit, però són edicions que requereixen molts mesos de feina. A Barcino no tenim pressa i que pensem en llarg termini és perquè venim d'aquesta tradició de pensar a llarg termini. Mira, una de les coses que a vegades trobo que a la nostra cultura li ha passat és que hi ha iniciatives molt xules, la de la Moll es va acabar en el seu moment, després van fer 25 títols més, però d'altres que no s'haurien d'haver acabat, com els textos filosòfics de Laia, que els va començar l'editorial Laia, després 62 ho va reprendre, i que eren iniciatives interessantíssimes, molt valuoses, però que van quedar estroncades i van desaparèixer i ara són pràcticament impossibles de trobar. És una de les coses que a mi m'agradaria que no ens passés amb aquesta col·lecció, sinó que això d'aquí 10, 15, 20 anys la col·lecció continuï, que segurament la dirigeixi algú que ja no sigui jo, però que la col·lecció vagi endavant
i que formi part bueno, del que és la història cultural del país. Això pot sonar, i no m'agradaria que ho semblés, però pot sonar molt, molt arrogant. No està fet amb voluntat d'arrogància, al contrari. Està fet amb voluntat de servei i pensant com a lector. Ara t'explicaré una petita confidència, i és que jo vaig acabar la carrera de Filologia Catalana l'any 96, a l'any 97 vaig fer el màster d'edició, i ja en aquell moment ja detectava la necessitat d'una col·lecció com aquesta. I el treball final de màster va ser una col·lecció com aquesta, de clàssics catalans. Diferent d'aquesta, però que la necessitat de tenir una col·lecció de referència, com en castellà tenen Càtedra, Tall temporal de principis del segle XX, no és l'única. Però pensant, bé, com que és una col·lecció que hem de construir sencera i l'hem de construir de mica en mica i hi ha tants buits per omplir, comencem per aquells textos que estiguin lliures de drets. Això té el risc que et pots trobar que publiques un text i l'endemà et surt un text d'un altre editorial amb el mateix títol. És un risc que l'haurem de córrer. Sí que procurarem, en la mesura del possible, tenir un cert fair play amb editors, col·legues, i si jo sé que ha de ser ara de publicar en Rovira, doncs no publiqui en Rovira o no publiqui el mateix títol, perquè seria absurd. A vegades pot passar que no ho sapiguem i mala sort. També és un tipus d'edició que pot conviure amb edicions de butxaca, la nostra, és a dir, aquesta pots tenir una edició de butxaca de la Punyalada i la nostra edició, o una edició escolar i la nostra edició. Per tant, tampoc seria problema, però sí que d'entrada començarem per textos lliures de drets, i n'hi ha molts per recuperar i molts per publicar i molts per editar ben editats. Per tant, no ens amoïna gaire. Ens hi trobarem? Sí, ens hi trobarem, perquè una col·lecció que es diu Imprescindibles, doncs hi haurà d'haver Víctor Català, hi haurà d'haver Josep Pla, hi haurà d'haver Rodoreda, aquests hi hauran de ser. Ja hi arribarem. No, i el dia que hi arribem, doncs hi mirarem com ho anem gestionant, i doncs parlar amb els hereus, parlar amb altres editorials i buscar el que deia ara també d'una certa complementarietat. Ara que 62 acaba de treure Solitud, una edició magnífica de Solitud, no tindria cap sentit que nosaltres traguéssim una altra Solitud, en cas que estigués lliure de drets, però el dia que haguem de publicar català, doncs haurem de parlar això amb els hereus i amb els altres editors i veure com ho fem, pensant no en el negoci, perquè si vols fer negoci no publiquis clàssics catalans, vull dir, si vols fer negoci no, de fet no et facis editor, però pensant en el lector, pensant en el lector, en el que com a lector, jo aquests dies ho he dit sovint, abans que editor sóc lector, i pensant en el que com a lectors ens agradaria trobar. I per mi no és cap problema que d'un text hi hagi dues edicions diferents, si realment són diferents. La Ilíada, abans en parlàvem fora de micro, parlàvem per una altra cosa, però ja van sortir dues edicions gairebé simultàniament, la de Des i Ara i la de Bernat Metge Universal. Jo les tinc totes dues, perquè és que són molt diferents. Una és en prosa, la de Montserrat Ros, l'altra és la de Pau Sabater, i per mi, doncs, que hagin sortit les dues edicions, com que són tan diferents, doncs, em sembla fantàstic. Jo mateix com a lector, hi ha editorials que les segueixes, i pel sol fet que aquella editorial publiqui un títol, aquell títol te'l mires amb uns altres ulls, i també passa al revés. Hi ha altres títols que potser, com que no estan en una d'aquestes editorials, et passa més desapercebut. A mi la part positiva va passar durant molts anys amb Quaderns Crema, amb l'altra editorial, amb Adés i Ara, amb Periscopi, són editorials que han sabut crear un seguit d'una comunitat lectora, comunitat en abstracte, perquè jo no em relaciono amb ningú, però sí que sents una certa afinitat.